Agraïm que portem de nou el tema del finançament i sobretot del finançament de les infraestructures, i agraïm també que s'hagi incorporat l'esmena del Partit Socialista, però hem de reconèixer que tenim alguns dubtes que jo considero que són raonables, i és cert que avui aprovarem aquesta PNL quasi amb tota seguretat, amb unanimitat. Repetirem els discursos que ja varen repetir el passat 6 d'octubre, quan varen tindre el ple extraordinari dedicat exclusivament al finançament, i en el que parlarem de fer una reforma immediata del sistema de finançament autonòmic, del reconeixement dels dèficits de finançament acumulats, però també el tema que es porta avui ací de l'execució per part de l'Estat d'unes inversions equiparables al nostre pes poblacional, que és un 11% del pes poblacional de l'Estat espanyol, i que mai, com han dit altres ponents abans, mai s'ha donat aquest cas, i que per tant no sols hem de reclamar aquest 11%, sinó que hem de reclamar a més que es compense aquest dèficit de finançació que hem tingut. I aquest és el tema principal de la PNL que portem ací. I la veritat que ja hem començat a escoltar alguns discursos que ja repetirem el dia 6 d'octubre del 2015, com que mai hem estat lo suficientment units, i és cert, mai hem estat lo suficientment units, i és importantíssim que aquella proposta isquera per unanimitat, i que avui també isquera per unanimitat. Hem escoltat també que estem invisibilitzats a Madrid, ho escoltarem ja, avui ho hem tornat a escoltar, que els recursos no són il·limitats, és cert, i que tindrem que buscar un sistema que sigui just per a tots. Imagina que també escoltarem que el problema és de Zapatero, com hem escoltat altres vegades, i que també estem d'acord en part, però considerem que el problema actual en aquests moments té un cognom propi, i és el senyor Montoro, i el problema actual és que tenim un govern a Madrid que no li interessen els problemes dels valencians, i que no li interessen els problemes de la gent. I ho veiem contínuament quan desvien l'atenció per parlar d'altres problemàtiques i no volen parlar del que és el problema fonamental en aquesta comunitat valenciana, que és la infrafinanciació, i sobretot la infrafinanciació, com vegem avui, en infraestructures, sobretot en el cas per el pes poblacional que tenim. I la veritat que tenim aquests dubtes, a pesar que avui aprovem aquesta proposta per unanimitat, perquè des del 6 d'octubre de 2015 han passat moltes coses a Madrid. Han passat moltes coses a Madrid que es fan dubtar de la lleialtat dels polítics valencians quan fiquen els peus en Madrid, quan ixen d'ací, molts que han estat en aquest Parlament, i quan fiquen els peus en el Parlament de Madrid. I no parlem ja de l'oportunitat històrica d'haver pogut configurar un govern progressista que realment li importaven els problemes de la gent i que tinguera una sensibilitat per als problemes dels valencians. Si no parlem, com ja vegérem, com Ciudadanos s'abstenia en el Congrés en la reforma de l'Estatut d'Autonomia, que precisament demanava el que demanem en aquesta PNL. Així votaven que sí, allí s'abstenien. Parlem de com el passat 17 de gener el conseller d'Economia i Hisenda, Vicent Soler, defensava en el Senat una millor distribució territorial de les grans inversions, i al mateix temps, eixa vesprada, en el mateix Senat, el Partit Popular votava en contra i el Partit Socialista s'abstenia davant una moció que demanava revisar el sistema de finançament autonòmic, que era precisament el que estem reclamant, i el que havien reclamat i el que havien votat que sí en les Corts. Per tant, nosaltres votarem que sí ací, i votarem que sí també a Madrid. I ens agradaria que els polítics valencians, quan toquen els peus en Madrid, siguin lleials als valencians i a les valencianes, que no voten amb interessos partidistes, perquè ja sabem que els polítics del Partit Popular, quan arriben a Madrid, seran els polítics del Partit Popular. El que no voldríem és que els polítics del PSPB, quan arriben a Madrid, siguin els polítics del PSOE. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Torres.